m'agradaria començar aquesta sessió al voltant de l'obra de la Núria Manso partint del moment en què jo la conec amb ella. Jo conec la Núria a l'any 2013 o 14, no recordo ben bé, perquè em ve a presentar una obra que ha acabat fa poc, que es diu DocuArt. I el DocuArt és una peça interactiva que va estar treballant la Núria durant 10 anys de la seva vida, del 2000 al 2010, en què va entrevistar a dotzenes d'artistes, d'agents culturals, de crítics d'art, per parlar de l'art, per fer un documental sobre l'art, però un documental interactiu, que no era una cosa gens habitual en aquell moment, perquè es basava en la qüestió de la hipertextualitat, és a dir, ella entrevistava, tallava les entrevistes en fragments i tu, quan veies aquella peça, podies parar on volies, fer parlar un artista, continuar amb un altre, és a dir, hi havia una aleatorietat com la que han convocat tants artistes en el món de la literatura com Raymond Queneau, amb els seus 100.000 milions de poemes, o d'altres, que és aquesta aleatorietat i infinitat de combinacions que es permeten i que donen lectures complexes i variades d'un fenomen, en aquest cas, el fenomen artístic. Doncs quan ella em presenta aquesta peça, jo veig una persona amb moltes ganes d'ensenyar allò que ha fet, allò que finalment ha acabat, i vol deixar aquest llast que sembla que durant anys l'ha mantingut ancorada al mateix port. És com 10 anys treballant al voltant d'això. Llavors a mi m'ensenya això, ens ho mirem, ostres, és molt interessant, i al cap d'un temps doncs fem una projecció, una selecció, un fragment d'aquesta peça, el passem a Flux, que és una programació de vídeo que des de l'any 2000 portem a terme Habitual Videoteam, que som el Josep Maria Jordana i jo. És una programació regular de vídeo on anem ensenyant coses de vídeo sempre, i combinades amb altres arts també, d'artistes que viuen a la ciutat de Barcelona. Llavors jo potser per començar, com que he dit, m'agradaria partir d'aquest moment, que és el moment en què et conec a tu, i tinc aquesta sensació de vull treure'm això de sobre, et volia preguntar si això és una percepció meva o tu ho senties així en aquell moment també. El que va passar és que vaig trigar molt a poder-ho fer. Va passar que DocuArt té origen en quina és la teva imatge guapa, que són participacions en la red de la gent, que m'enviava fotografies, escrits, àudios. Llavors volia fer un projecte de TV web. Llavors era molt difícil, vaig fer 3 presentacions, una al convent de Sant Agustí, una altra a la Fundació Vilacases, i bueno, hi havia, però em faltava alguna cosa. I jo vaig dir, bueno, demà és la participació i llavors, no sé, la gent no m'acabava de funcionar com jo volia. I vaig dir, doncs, bueno, com que el món de l'art està tan fotut, perquè no parlo jo del meu món. Llavors vaig pensar això, de fer entrevistes de comissaris, artistes, agents culturals, a veure com veien el panorama que havíem vist. Era, francament, bueno, encara estem així, no? Però era molt fotut, molt fotut. Llavors, no sé, feien 3 entrevistes i anàvem passant, fins que la tercera filmava. Llavors, després, super treballat, molt treballat. O sigui, el vídeo no es veu tot el que hi ha darrere, no? Clar. I a part, després, el que fan jo, bueno, ha soltat a la gent perquè, esclar, s'interromp el vídeo i els deixa sense paraula, no? Per un vídeo col·lectiu, no? El que intentava era això. I esclar, intentava també juntar la gent, perquè molta gent que
que jo vaig entrevistar mai han estat junts, o són rivals, i que estan en la mateixa mesa conversativa, doncs era genial, no? De que hi hagués aquest roce, no? Per això és un vídeo col·lectiu, encara que s'interrompin, la idea és això, la col·lectivitat. Sí, és una peça que no sé si l'heu vista, però realment hi surten tots els artistes haguts i per haver que al llarg d'aquests anys la Núria va conèixer, i són molts. Llavors, a partir d'aquesta aleatorietat i d'aquest picar d'aquí i d'allà, i d'interrompre's i de dialogar, encara que no vulguin, en la mateixa peça, doncs et fas una idea del concepte d'art. O sigui, hi ha moltes reflexions al voltant de l'art, de la subjectivitat, del paper de l'artista, de les relacions socials, de què genera el món de l'art en aquesta ciutat, en fi, que és una peça molt potent, però com que és interactiva, la millor manera de disfrutar-la és un mateix o una mateixa anar tocant i parant quan a tu et vingui de gust. És aquesta, per mi, és la millor manera. La formació, sí. Exacte. I llavors no vèiem com ensenyar aquesta peça dintre del flux, perquè són tantes hores, poden ser tantes hores, que havíem de fer com una selecció, en fi, que la cosa va anar per aquí. Vam fer una selecció de 20 minuts d'aquesta peça, i és a partir d'aquí que jo veig que la Núria, encara que ella només m'havia parlat del docuart, doncs la Núria té una trajectòria artística de bastants anys al darrere seu que jo desconeixia completament. I aquesta trajectòria artística passava per haver fet escultura, que és l'especialitat en la qual es va llicenciar a la Facultat de Belles Arts d'aquesta ciutat, però va continuar amb la instal·lació, amb la videoinstal·lació, amb la intervenció artística tant urbana com en la natura, en la fotografia, fins que va arribar amb l'interactiu, que aquest que hem parlat, el docuart, era el quart que feia. Exacte, era el quart. Era el més complex, els altres havien tingut una factura més senzilla. Era més corporal, eren fotografies animades, una rentadora. Llavors l'espectador interactuava amb uns centres concèntrics, llavors era la per llum i interval el que veus i tot això. I esclar, això tenia que haver sigut un escrim corporal, que la gent no amb la mà, sinó amb tot el cos pogués interactuar, però bueno, això ha quedat penjat. No va poder ser. No va poder ser. Però això, que tenia una trajectòria, que és el que aneu veient en aquestes diapositives, doncs ja molt sòlida, molt treballada de tot aquest territori, partint de l'escultura i sense abandonar-la, va anar com ampliant els camps artístics en els quals ella abocava les seves reflexions. Arriba el docuart, i quan arriba el docuart i el projectem aquesta selecció en el marc del flux, diem, bueno, passarem això, però mirem també altres peces, no? Em va demanar vídeos. Clar, li vam demanar vídeos perquè el que fem es diu Flux, Festival de Vídeo d'Autor. És un festival de vídeo d'autor que té una periodicitat quinzenal tot l'any, i acabem al desembre amb un festival a Santa Mònica, amb una mica més d'entitats, són més dies, etc. Llavors li demanem vídeos. I què ens presenta la Núria? Doncs ens presenta 6 peces, 4 de les quals són muntatges videogràfics que ha fet a partir de fotografies de les instal·lacions que durant els 80 havia estat fent. És a dir, que configura un estil que quan ho veus dius, ostres, això és un vídeo estrany en el món del vídeo, perquè és un vídeo que es mou a partir de la imatge estàtica. Genera un moviment, aquesta imatge temporal del vídeo, però està fet a partir de fotografies. I
és com si a partir d'aquell moment ens presenta el docuart, però necessita com anar enrere i recuperar aquestes instal·lacions amb les quals havia estat treballant i d'aquestes instal·lacions fer-ne un vídeo. Presenta aquestes 4 peces i després en presenta 2 acabades de fer. Un és el traspassar, es diu? Traspassar, que és un vídeo fet dels ponts del Tàmesi, i un altre que es diu Camí. I per mi, aquest Camí, que és l'última peça que havia fet quan va presentar els seus vídeos a Flux, representen un canvi en la seva obra. És a dir, és com a partir d'aquí comença a fer vídeos desempallegant-se ja, deixant de banda aquest passat més instal·latiu, més escultòric, més d'intervenció que havia portat a terme fins llavors. I comença a fer aquests vídeos que, a més, amb els títols per mi van ser molt clars, perquè dir-se traspassar i dir-se camí a mi m'invocaven aquest trànsit, aquest ajut, aquest pont cap a un nou llenguatge que a partir de llavors seria el seu llenguatge primordial per expressar-se artísticament. I des de llavors, que això era el 2015, quan vam fer aquesta sessió, que no ha parat. No ha parat de fer vídeos. Jo t'envio una altra peça que he fet, però aquesta dona és com una màquina non-stop. No faig tants, cada vegada faig menys. Ara has baixat, però hi va haver una època que era... En feia uns 7 a l'any, feia 7. Ara estic sobre uns 3. He baixat moltíssim. Bueno, cada moment la van a... Jo penso que ara són més intensos. Després la poesia que escric, no? Narro aquesta introspecció, no? Sí. Preguntar a la gent que mira, no? Sí. Però tots aquests vídeos, com deveu conèixer potser, estan fets a partir de fotografia. Gairebé tots, no tots. Però tenen una part molt important, per bé que no sempre sigui tot animació fotogràfica, és com la seva marca, no? Parteix de la fotografia, parteix del llenguatge visual estàtic per després conformar una peça temporal en vídeo. I en les últimes peces, no sé tu, ho veus així, suposo, o sigui, aquesta interpretació que et dic que faig del moment que presentes Traspassar i Camí cap a... Sí, a veure, el 2011 em vaig proposar documentar totes les intervencions, instal·lacions, que esclar, són obres efímeres i la gent no ho veu, no? Llavors el fet de ser vídeo m'interessava moltíssim passar-ho a vídeo, no? Encara que fessin fotos, no? I això, però cada vegada m'he anat engrescant més a fer projectes nous, no? M'engresca més, no? I és una mica rèmora, no? Anar documentant, però encara me'n queden 4 pendents de documentar per acabar el cicle, no? Em vaig proposar que el 2021 acabaria i encara no he acabat, me'n queden 4. Però de documentar què, perdona? La instal·lació que vaig fer... Instal·lacions antigues. A Molló Morera... D'acord. Al Visió Penetrant, a Can Basté, a Reus, la primera fotogràfica... Vull dir, encara em queda 4... Encara me'n queden 4, no sé, el d'un ja no me'n recordo. El de Madís? El de què? El de Madís, de la Sala Madís. El de Sala Madís ja està fet. Es diu vídeo col·lectiu i hem fet un muntatge en 3D amb els 4 tòtems. Aquest no l'he vist. Però sí, està a Vimeo, Ah, ja me'l miraré, Va doncs. ser el primer que vaig penjar a Vimeo. Y li vaig dir vídeo col·lectiu. Paisaje de miradas, animación fotográfica, videoinstalación. Consta de 12 monitores con análisis parciales de una ventana de la ciudad de Barcelona. Hi ha un aparell de sincronisme que va baixant el quadre i fa el símil del Lentamente, tapadeig, sincrónicamente, no? las 12 imágenes bajan el cuadro.
i només es va fer la sala Madís a Madrid. Ja no sé, o sigui, jo sempre se'm veu una vegada i és el meu sino, El document només l'he ensenyat un cop a Santa Mònica i ja està. Vaig intentar moure i no hi ha manera, què hi farem? Però bueno, són... El que sí que està clar que a mi em va els projectes grans. El document és un gran projecte gran, la instal·lació és un gran projecte, les instal·lacions són grans projectes. I llavors ara sí, estic amb el vídeo d'aquesta cosa petiteta, íntima, introspectiva, aquest vídeo temporal que és passat present, que és ara, no? Aquesta lluita que faig de reviure la fotografia, no? Esclar, i és una fotografia que està moguda o que demana això, la concatenació d'imatges. Jo quan feia fotografia feia això, la concatenació d'imatges, no imatge única, no? Que hi ha com jeroglífics, que la gent s'interrogui, no? I és el que em porta això de no imatge única, sinó que vaig passant, que vas destil·lant, no? Sí, jo aquesta paraula destil·lació m'ha sortit en diverses ocasions quan escrivia una mica al voltant de la sessió d'avui, perquè aquests vídeos que fa a partir de muntar, concatenar fotografies, hi va posant cada vegada més veu, la seva veu, més text, i cada vegada aquesta paraula, aquest text, sona més destil·lat, cada vegada és més poètic, cada vegada és més pòsit que ve per la maduresa, per l'experiència i per l'haver treballat molt en l'art des de fa molts anys. I observareu després, avui en veurem 3 de peces seves que estan fetes aquest any passat, i cada vegada, igual que en la imatge hi ha aquesta fragmentació feta a partir de la fotografia, en la paraula això queda traslladat també. No fa textos sintàcticament complexos amb subordinades, no. Són paraules soltes o frases molt breus que va deixant anar com si fossin fotografies de paraules que van donant complexitat a l'ajuntar-se amb la imatge en el tot, com és el llenguatge audiovisual. I per mi cada vegada s'acosten més a la poesia i en les darreres peces, especialment una, el que s'anomena poesia sonora, perquè ja no es limita a un so, a dir vida, o sigui, els temes poden ser la vida, la mort, la memòria, el somni, la bogeria, i pot haver, són temes força abstractes, mirant-ho, en certa manera són molt abstractes, i primer diu les paraules amb una mena de neutralitat, que a mi és el que més m'agrada quan es diu la poesia. Trobo que l'èmfasi o la sobreinterpretació em fa tirar enrere moltes vegades, i en canvi la Núria troba un to molt neutre, molt mesurat de dir els textos que van passant amb aquestes imatges fotogràfiques que concatena. Però en els últims vídeos hi ha com un voler acostar-se no a un dir neutre, però sí a un dir que s'acosta ni molt menys a la sobreinterpretació, però sí a la sonoritat de la poesia sonora. És a dir, hi ha una intervenció vocal propera a la música, per entendre'ns, no a l'histrionisme, no a la sobreinterpretació, sinó propera a la música, amb inflexions de veu, amb més pauses, amb una mena jo crec que d'aprenentatge, després de fer-ne molts, que li dona un to especial que jo crec que és com si per mi ja l'haguessis trobat, i ara fa un temps ja que estàs fent unes obres que responen a un concepte d'art molt propi teu, molt específic,
Molt identitari, sí. I els temes, no sé, que vaig fer, no l'any passat, fa dos, el tema de la bogeria. El tema de la bogeria... Un tema molt personal. Vam passar aquest vídeo, que es diu Bogeria, amb una instal·lació col·lectiva que fem al Flux, que són 10 capses, i dintre de cada capsa hi ha un vídeo d'un artista diferent. I representa un acte íntim individual de cada persona que, si es vol acostar a la capsa, la vol obrir, es vol posar els auriculars en cas que hi hagi so, i escoltar i mirar aquella peça que, guardada allà dintre, està esperant que algú la miri i l'escolti. I vam passar aquest vídeo que es diu Bogeria, de la Núria, i és del que més comentaris vam tenir aquell any. T'ho vaig comentar, que en el sentit, o sigui, molta gent et ve a dir, ostres, la instal·lació agrada sempre molt, és una instal·lació realment maca. I com que hi ha 10 artistes i són cada any diferents i cada veu és ben personal, doncs sempre és molt atractiva pels artistes que hi participeu i pel públic que la ve a veure. Però aquell any especialment, molta gent que ens ve a fer comentaris de ostres, aquella peça m'ha agradat molt, o ens van fer comentaris del vídeo aquest de la bogeria de la Núria, que aquest excepcionalment podem dir era molt videogràfic. Aquest té fotografia, però és un vídeo que té molta part de vídeo i que va agradar moltíssim. Per què dius que és molt íntim, que el sents molt íntim, aquest vídeo? Perquè jo tinc un problema personal. Sí. Només un? Ara estic bé, i he passat per la bogeria. Has passat per la bogeria. I he passat, sí. I ens ho pots explicar una mica, això? Com afecta el teu món artístic, això? Sí que m'ha afectat, però bueno, ja et dic, ara estic controlada, estic bé, però tinc necessitat de parlar de la bogeria. Tinc 2 vídeos, un altre que es diu Digue'm que no pensi, que també va sobre la bogeria, que són les imatges mogudes d'un tren. A mi m'encanta molt aquest vídeo. Sí, sé quin és. Perquè queden com fotografies de concepte, no? Sembla traslada a una altra realitat, no? Això de fer vídeos que traspassar, no? Traspassar el somni, no? Però de la pròpia existència, o sigui que no me'n vaig cap allà, sinó de l'existència. Sí, però no estàs... Bueno, jo dic com ho veig jo i... O sigui, la frontera, el tel, perquè és que tampoc ho veig frontera. Jo veig un tel que vibra entre la realitat, la ficció, el món del somni i el món de la vigília, el món de la bogeria i el món de la... com es diria això? Bueno, de la bogeria i del nostre bosc, del que identifiquem com a bogeria i del que identifiquem com a no bogeria. És a dir, que és un tel molt fi i que pot vibrar a vegades cap a una banda o pot vibrar cap a l'altra i que dona, justament, personalment és el territori que m'interessa més explorar a la vida en general i dels artistes quan feu obra. M'agrada molt notar que potser és una percepció personal, però que esteu en aquesta frontera, no? I en vídeos teus jo ho percebo molt i trobo que és una de les grans coses de la teva obra, per mi. Gràcies. Tant en aquesta peça de la bogeria com en d'altres que avui veurem. Sí. No. Sí. No, sí. No, sí. No. Sí. Sí.
Estic farta. Estic farta. Aquest sentit d'aquesta pandèmia que ens ha tret la llibertat. Estic. Un, dos, temps. Tic-tac, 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 tic-tac. Temps, ara i aquí. Fluir, relata temporal, temps, història, passat, present i futur, consciència individual i col·lectiva, pas del temps, anades i tornades de la memòria, memòria viscuda, i vaig ser i seré per una continuïtat de vida. Gotes en el temps, petjades de vida, endavant i enrere. Ser temps, consciència, temps passa, endavant, i per què no enrere, buscant en el record. El present et crida, no aturar el temps. El present és el pas endavant, un darrere l'altre. Fer història quan el temps passa. Mirada enrere,
per retrobar la memòria de l'altre. Temps, petjades en el temps, successió d'instants en un continu d'anar i tornar, consciència. Temps de no aturar-se, d'anar endavant i enrere pel record, bucle de vida vital. Nit, foscor, penombra, envermelliment de llum, la nit llarga amb un silenci profund, dormir a la nit per esperar el dia, contrast per un no veure, avanço, m'endinso, no hi veig, tan sols contorns. Blanc sobre blanc, a dalt, a baix, tota boira, endinsar-me per un camí, traspàs, drecera. Recta és la direcció, trobar el fons, al final. I falten ulls per veure, moment màgic per mirar cap endins, l'exterior clos, l'ànima endins, llum per viure. No veure endins, arrabassar per trobar camí d'un final, d'un principi, brillant, 1000 gotes al teu costat. Il·luminació, un viatge, estada a prop del miratge. Llum més llum, llum, la llum més llum, claretat, vida, vida de moltes vides per un camí, immortalitat per viure, gotes de cosmos per un veure, present, aquí i ara per viure. Todos me parecen muy locos, así digamos como una cosa extraña. Y me gustan algunos más que otros. Yo conozco casi todos porque a mí también me los manda cada vez que los hacen. Y los últimos, coincido con lo que tú dices, a mí me están resultando cada vez como más poéticos dentro de lo que es su lenguaje. Incluso en los últimos, la sensación que a mí me da es que tiene como más, no sé si decir cuidado o más atención en el sonido, ¿no? Sí. El audio cada vez es más importante. Sí. Com hi ha un moment en què ho notes, això, que dius vull treballar més l'àudio, o com ho treballes? Jo al principi l'àudio era soroll i ara és poema, no? Ha canviat. I ara el treballo com bastant, em cuido la interpretació. Es nota. Bueno, hi ha moltes fases. Construir... Primer faig les fotografies, després faig el text. Bueno, primer sobre el tema, a veure, què faré, no? Llavors em munto les fotografies i no sols d'un sol tema, sinó intento combinar 2 o 3 alhora per donar-li més dinamisme, no? Abans era més monotema, no? Per exemple, el camí només són camins, o cul de sac només són això, carrers sense sortida, no? I em vaig fer tots els culls de sac de Barcelona. I així, no? També és una mica boig, no? Perquè és clar de dir un cull de sac. Però sí que de vegades intento explicar més, no? Intento fer més dens.
I bueno, ara he vist aquests, és que els que jo estic molt content són els de la bogeria, aquests dos. El tema de l'amor també, quan tot s'acaba també, són temes grans, no? Llavors aquests són temes més suaus, no? Però bueno, la història de la pandèmia és que és una bogeria. És una bogeria. Llavors jo quan vaig fer aquest vídeo de la pandèmia, se'm va morir la mare i vaig dir, ostres, com he de fer el vídeo amb la mare morta, no? I vaig dir, no, és igual, el faig de totes maneres, no? I ha sortit aquest. I el Quan no s'hi veu, aquest l'últim que hem vist? Quan no s'hi veu és el més antic dels tres. I quan no s'hi veu, bueno, jo porto ulleres, no? És aquesta història de mirar cap a dintre, no? No veure és per mirar endintre, aquest símil de boira, no? De gotes, de cosmos, no? Aquest traspassar amb una altra realitat, sempre estic en aquest tema, no? En el tel. I fer metàfores, símils, tot el rato, no? Que tot... O sigui, no són documents, no? És clar, quan jo feia documentació d'instal·lació, també no ben bé són documentals d'instal·lació, sinó intenta reviure i tal, però és clar, és molt més agraït partir de zero, no? Que no desempolvar totes les fotos, escanejar-les, no? És un treball bastant farragós, però bueno, que s'ha de fer, no? Per estar viva. Haver-se de fer no s'ha de fer, però si tu sents la necessitat de fer-ho, és clar que s'ha de fer. Sí, tinc necessitat de compartir-lo en vídeo, és història, no? No en tinc prou en foto, no? Però tot ha de ser vídeo. Moviment, no? Memòria. I el món aquest que havies treballat prèviament, de l'escultura, de la intervenció, tot això ja t'ha quedat com molt enrere o encara hi ha la possibilitat que tornis per aquestes vies? A veure, jo he deixat de fer instal·lacions perquè tinc el taller ple, i escultura igual. Llavors, al moment és molt complicat i a part d'això, només ho faria per encàrrec, m'entens? Com a repte, mira, pots fer això? Et deixo aquest espai i fes el que vulguis. Llavors m'hi poso. Però moure coses quan no, ja et dic, l'última que vaig fer instal·lació, 94. I ja era foto, paper fet a mà també, de Mèxic, que vaig pensar-lo a nivell d'espiral. Ja m'anava, o sigui, m'he anat desmaterialitzant. Les meves intervencions són molt de gran format. O sigui, jo era una escultura, ja et dic, matèrica, ferro, ciment, no? I de gran format, i vas fent, després passes a la instal·lació, en nous materials, i em vas transformant, després la fotografia, però esclar, ja passes a la concatenació d'imatges, jeroglífics, tal, et porta el vídeo, i el vídeo per què? Perquè és immaterial i perquè és el somni. Clar, les pel·lícules és somni, no? Aquesta confusió de somni i realitat és la metàfora i no pesa, és un disó, no pesa. I està com viu, no? Trobo que el vídeo està molt viu. Les instal·lacions, és que ho tinc tot guardadet a desempolvar, no? Sí, han passat això, 40 i pico d'anys. 40 i pico d'anys. Són molts. Molt d'art en tants anys, Sí, ja et dic, a mi no m'importaria tornar. A vegades penso, soldar el feu una altra vegada. Disfrutar com un camello, soldant. Però bueno, ja ha passat. Ja ha passat, la vida segueix. Jo tinc aquesta sensació, com apuntava abans, que com que has trobat, en aquest moment, almenys, clar, portes molts anys treballant, però per mi és com si haguessis trobat el teu llenguatge molt clarament en el del vídeo. Vindran coses noves i vés a saber, no? Però
Jo et veig molt en aquest camí i que t'hi sento molt còmode. Amb totes les teves peces t'hi veig cada vegada més còmode en el món del vídeo. És un camí il·limitat. Sí, i tant. Infinit. Tots ho són, per això. Tots ho són. Pregunteu coses. Opineu, senzillament. Feu aportacions, que segur que ens van molt bé. Tant a la Núria com a mi. Com ho veu l'espectador, l'espectadora, com veu aquest món de la Núria Manso? Com el percebeu? Us el sentiu a prop? Veieu la seva obra i us la sentiu a prop? Abans la Marcela deia, lo veo como muy loco. No sé si... No lo digo muy loco en el sentido de que para mí Núria es una de las personas más creativas que conozco, en ese sentido. Porque ella no tiene límite. Y en una de las cosas que a mí me gusta es que no tienen una secuencia, no tienen una narración. La narración te la haces tú según lo que percibes, de cómo te pega las imágenes, con el sonido, incluso con este tema de la existencia, que en algunos temas me parece que es muy importante el tema de machacar y machacar y machacar como una misma cosa. Pero a mí lo que me gusta es que no son narrativos, realmente es como un flash, como una impresión que te deja. Estan més a prop de la poesia que de la narrativa, clarament. O sea, yo sé que para hacer todo un desarrollo hace falta muchísimo tiempo. Pero para mí es como si fuera una cosa muy espontánea. No sé cómo decir. Yo lo percibo como una cosa muy fresca, muy así sabe, y sé que no es así. Pero por eso es que me parece que están bien logrados con la idea que se maneja. I també el tema de la sorpresa, no? Claro. O sea, i de les enllades, no? I jugues això de com acabarà, no? Sí. Què anaves a dir? Semblava que... No, sí, que a mi és algo que a mi també m'ha agradat, ese llenguatge poètic, no? Que més que definir, pues insinua, ¿no? Te permitís apropiarte de la obra porque tú interpretas, ¿no? No es algo tan delimitat, sino que te fa també partícip de l'obra. Lo que sí que jo ho faria un poc més lent. O sigui, igual perquè me costava entendre-ho en català o no sé, no? Però un poc per remarcar, no? Esa paraula que és com que vas deixant caure, no? I que vas, no? Un poc lligant una imatge, però... Sí, això m'ha agradat. jo, saps que ara parlava ella de la repetició i justament jo estic molt vinculada amb el món de la poesia i és una idea que he comentat moltíssimes vegades. Els haikus, la peça aquesta breu, sembla ser que en el seu origen, i que encara ara passa, quan es fan recitals de haiku es llegeixen 3 vegades, perquè són peces breus, sintètiques i poètiques, i per definició no és que et diguin aquests pantalons són blaus, no. Hi ha molt llenguatge simbòlic, molta metàfora, i això necessita o demana, per la percepció més completa, una repetició. I la repetició és una cosa que als éssers humans ens entusiasma, perquè està comprovat des que el temps és temps, de com ens agrada tornar a veure les coses, les pel·lícules que hem vist, els contes que ens han explicat, tornar-hi, per molt que sabem com acabaran, perquè reconèixer allò que un dia és conegut per primera vegada, reconèixer-ho i anar-hi com trobant les capes, és un plaer que l'ésser humà se'ns emporta. Llavors,
Jo més que dir més lentitud, que potser també en alguns vídeos estic d'acord que potser caldria una mica més d'un tempo una mica més lent. Sí. Només però també estic d'acord, molt d'acord amb el que estàs dient, evidentment. La repetició fa que hi entris més i són peces breus que dius, ostres, me la torno a mirar i quan te la tornes a mirar i escoltar i notes i veus coses que abans no havies vist, no? Perquè són vídeos amb complexitat. Això de tornar a veure el vídeo és molt important. És que és obert. Clar, passa ràpid, és la imatge en moviment. És que no... Jo és que soc molt lenta, perdona. Jo soc molt lenta, no? I clar, pues... Claro, porque también me va a mirar, ¿no? Si va a mirar un papel, voy a ir a mirar las redes, ¿no? Pero... sí, és una cosa. Bueno, com que els té a Vimeo, podeu fer una altra visita i dir, a veure, deixa'm tornar a mirar això. I també estan a YouTube, també. A YouTube també? També. Com que molta gent al Vimeo li costa, perquè té malament l'ordinador, no el té suficientment bo, doncs a YouTube... A YouTube també es poden veure. Es poden veure i té més. Feu vídeo, algú de vosaltres d'aquí? Bueno, jo crec que... Sí? Ningú més? No. O us manifesteu artísticament en algun territori o no? Sí, però... Sí? Seguro que muchos sí. Però no ho volen dir. Pero tienen el secreto porque... Le donem el protagonisme a la persona que està avui aquí. Bueno, però justament poder intercanviar coneixements i emocions amb la persona que està aquí és el més interessant de tot. Mirant la seva obra, però també se'n pot parlar. Si us ve de gust i si no, doncs res, ja està. No hi ha cap problema, A mí me gusta el vídeo, ¿no? Grabadora, yo dibujo. Y la imagen me interesa. Pero no sé, me quedo como espectadora, ¿sabes? ¿A qué tipos de vídeo no entro? Sí, siempre soy espectadora de una cosa que pasa, de una vivencia de una persona. Y eso me hizo como una mica freda. No sé si era la meva reacció. No, és que... Jo això ho noto amb les sessions aquestes que fem de vídeo, de projeccions de vídeos, clar, fa molts anys i he parlat amb molt públic i molts artistes i això és una cosa que moltes vegades han dit. O sigui, el llenguatge del vídeo és, podríem dir, dels llenguatges moderns d'expressió artística i hi ha molta gent que encara no hi ha entrat. És a dir, amb la música, amb la pintura, amb la fotografia, hi ha més anys de tradició i, per tant, ha donat més temps a la gent que coneguem aquest món, no? Que entrem doncs, en l'art abstracte, que entrem en la música més experimental, que entrem en la fotografia no realista, podem dir, però al territori del vídeo encara hi ha molta gent que no hi ha entrat del tot i que encara tenen aquesta percepció de ostres, quina cosa més estranya, no? Que en lloc d'un artista manifestar-se amb la pintura, amb la fotografia, amb la música, amb la dansa, amb el cant, es manifesti a través d'una eina que tampoc fa tants anys que els artistes han agafat per la mà i s'han manifestat. Però hi ha molta gent que encara està aquí. Bueno, necessitem temps, els éssers humans, per assimilar tot el que ens dona aquest món, que ens dona quantitat de coses, no? I el territori del vídeo és un dels que encara s'ha assimilat, o sigui, hi ha un salt important de, podríem dir que als 80, que és quan hi ha el boom d'utilitzar el vídeo, començar a utilitzar el vídeo per fer art,
li ve just al darrere estalonant-lo al món de la virtualitat i d'internet i tot això, que fins llavors no havia existit. A partir dels 90s comença tot això i els 2000 ja no diguem, hi ha com una assimilació més gran del que s'ha fet, des del meu punt de vista, del que s'ha fet en el territori de l'art virtual, de l'art per internet, que no del món del vídeo. O sigui, és com si hagués quedat, surt amb la modernitat de la nova eina, que és el vídeo, però de seguida ve la xafa al món de l'ordinador. I llavors el vídeo s'ha quedat allà, se'n fa un ús, ja ho heu vist, indiscriminat, però a internet. Com a peça artística fora de la xarxa, ha quedat com una cosa d'uns quants. No és un art que hagi crescut moltíssim, no? Bueno, hi ha el TikTok. Clar, per això dic, vídeo mediatitzat per l'ordinador. No vídeo per ser presentat. O sigui, just és un comentari que tu l'has sentit moltes vegades quan vens al Flux. Dels artistes mateixos que et diuen, ostres, és que clar, he fet el vídeo, el tinc acabat, l'he fet i només l'he vist amb la pantalla de l'ordinador. No l'he arribat a veure mai projectat amb una gran pantalla i canvia moltíssim. Canvia molt. Yo creo que eso es una cosa, digamos, la tecnología para ver un vídeo tampoco es una cosa ni común ni accesible. Creo que esto es parte de que, por un lado, requiere de un tiempo, no es lo mismo que tú cuando pasas, bueno, yo no tengo TikTok, pero cuando pasas en internet, pasas a tu tiempo y el vídeo requiere su tiempo. Claro. Entonces, claro, si no lo tienes o no estás dispuesto a dárselo, es que no entras. Claro. Y por otra parte, lo que dices también, el tema de la infraestructura para ver un vídeo es mucho más específica que para ver una pintura o un ordenador. Entonces creo que son, no sé si son las causas, pero son probablemente condimentos para que ocurra lo que tú dices, ¿no? Sí, realment et canvia molt quan tu seus a veure un vídeo projectat allà en pantalla gran, alteres el teu temps, alterem en general el nostre temps, que és molt més ràpid, és molt més de començar a acabar, això a veure, passo ràpid amb el cursor, a veure, veus un tros, ja et fas una idea. En canvi, quan seus a una sala, sempre em ve al cap la metàfora que Luis Buñuel feia, deia, el gran párpado de la pantalla, no? Quan t'asseies al cinema amb la foscor de la sala i amb aquella gran parpella que se t'obre i comences a veure unes imatges amb un temps que tu no pots modificar, et col·loques en un altre espai-temps. Sí. Justament una mica això, a partir de la fotografia, no? I després doncs, fer aquesta transició de l'estàtica, no? Del que és la fotografia al que seria un vídeo, i l'alteració del temps i aquesta transició que fa de l'estàtica a la dinàmica, i aquesta acceleració o aquesta disminució de freqüències que a vegades barreja, és el que també és molt interessant en la seva obra. Els diferents temps, una mica i ritmes. Llavors, o sigui, és com si fossin frases o més ràpides o més curtes o més llargues del poema visual més al conjunt. Exacte. Sí. Què et sembla aquí? Sí. Jo també soc molt fan, i els dos. Bueno, jo els envio, Esclar, ja ho sabem, ja. I ens agrada que ho facis. Faig trameses, sí. Per mi la il·lusió més gran sempre, i cada vegada passa més, és que els artistes ens diguin he fet un nou vídeo, el voleu veure, el voleu projectar,
perquè, ostres, a mi és un llenguatge que m'entusiasma i tenir notícia que hi ha gent que s'expressa a través d'aquesta eina, que és el vídeo, i que ens la fan arribar perquè la puguem disfrutar i quan es doni el cas la puguem projectar en pantalla gran i amb espectadors i tot, per mi és la il·lusió més gran. Em fa 22 anys que fem Flux, vull dir que... I que duri, I que duri, eh? Que duri, eh? Sí, ens agrada, ens agrada. Som persistents i resistents, tot. Això.